vi Català Televisió. Avui, últim dia de la programació, últim dia de les converses de vi, que dedicarem a parlar dels vins dolços i dels vins rancis. Vi dolç natural, vi naturalment dolç, les misteles, vins d'aquells que destapem o que traiem de les botes del racó que moltes cases de pagès conserven encara durant moltes tradicions i durant moltes generacions. Avui el que farem serà demanar a 3 elaboradors d'alguns dels vins dolços i rancis que es fan a Catalunya que ens destapin alguna de les seues ampolles i que les comparteixin amb tots nosaltres per a donar-li aquest final dolç, aquest final que ens agrada en l'última setmana, en l'última xerrada de les converses del vi català. Us saludo tots tres, bona tarda. Començaré un a un. Tenim el Jaume Serra. Jaume Serra, bona tarda. Comencem amb tu. Bona tarda. Jaume, de fet, justament ara mateix acabem de sortir d'una conversa que conduïa la Judit Cortina per les vostres terres de l'Empordà i volem una mica seguir reivindicant. S'ha parlat de la garnatxa, però ara el que farem és parlar de la garnatxa dolça. Què és el que té la garnatxa dolça de l'Empordà que dona aquests vins dolços tan autèntics i tan apreciats? La garnatxa de l'Empordà, des de fa molts anys que és coneguda, i l'elaboració de la garnatxa dolça aquí és una part d'alcohol propi de la fermentació i una part d'alcohol afegit, que afegim, no? I jo crec que la paciència, les soleres, és el que ens dona aquesta garnatxa especial, confitada, no? Més confitada, que no té puntes, que no té arestes. Molt bé, el tastarem i anirem coneixent una mica més sobre la vostra tradició d'elaborar vins dolços a casa vostra, però abans saludem també un company que també ens acompanya avui, Pau Moragas. Bona tarda. Molt bona tarda. El Pau Moragas ens ve des de la cooperativa de l'Olivera, on també elaboreu dos dolços, en el vostre cas un blanc i un negre, el Racim, el projecte Racim. D'on neix la idea del projecte Racim? Bé, el Racim és la combinació d'una trobada entre el dissenyador de les nostres etiquetes, imatge corporativa i nosaltres com a elaboradors que vam voler arriscar a fer un vi dolç. Com deies al principi, els vins dolços estan lligats molt a la tradició i, de fet, la tradició és una innovació que ha perdurat en el temps. I això és el que vam voler fer aquí a Vallbona de les Monges, a les valls del riu Corb, imaginar una innovació que duri en el temps, que podia estar lligada a l'elaboració de vins, en el nostre cas naturalment dolços. Anem a buscar una sobremaduració al raïm, podríem dir un increment important dels sucres en la matèria primera perquè la fermentació no sigui completa i quedi el sucre natural del raïm. Molt bé, moltíssimes gràcies, Pau. Anirem desvetllant més detalls d'estos vins que elaboreu a casa vostra. Gràcies també per acompanyar-nos. I saludem la tercera ponent de la tarda. Bona tarda, Núria Vilanova. Hola, bona tarda, Eva. La Núria la saludem des de la cooperativa Farset Marçà, ella és la responsable de comunicació i, de fet, justament a la cooperativa tenim una història centenària que està 100% vinculada a l'elaboració de vins dolços i vins rancis. Explica'ns una mica quina és la gamma que teniu actualment al celler. Sí, mira, nosaltres la gamma que tenim actualment de vi dolç i vi ranci és una gamma que li hem posat el nom de sinestèsics, que sinestèsia significa que l'activació d'un sentit ne porta a un altre. I és el que aquests vins venen significant per nosaltres, perquè eren uns vins, com tu ja dius, ja d'elaboració de molt temps, i necessitàvem donar-li una volta actual. I vam pensar que aquests vins funcionaven superbé per ser una gamma per al creixement personal. Llavors vam buscar dins de l'ànima d'aquests vins i els vam biodescodificar, o sigui, bidescodificar, el món del vi, i vam pensar que cada un d'ells serviria per una part de quan una persona vol fer un creixement personal. Llavors els vam dividir 3 vins a 3 moments diferents. El primer vi, que coincideix amb el vi ètim dolç blanc, doncs era la meditació. El següent, que era el negre, era la reflexió per a un canvi, i el vi ranci era l'atreviment al canvi. Llavors, aquesta volta tan xula que els hem donat als nostres dolços. Que bé, gràcies, Núria. Després seguirem coneixent aquesta història tan interessant. Sí que és cert que una mica
És una tradició, no? Això estem d'acord. Hi ha algunes soleres, de fet, en el cas de Masia Serra, després quan estem, també veurem que la solera ja és del segle XIX, estem cap al 1800, s'estan recuperant algunes soleres. La veritat és que ens permeten vins amb una autenticitat i amb una tradició i una història molt llarga. Però malgrat això, sabem que són vins que ens han acompanyat durant moltes generacions anteriors. Penseu que abans no era més habitual el consum de vi dolç o de vi ranci a les taules, sobre taules, i ara cada cop s'està perdent més? És una pregunta que obro els tres, no sé si podeu donar vosaltres l'opinió, vosaltres que en sou elaboradors. Jo crec que els vins dolços sí que s'associaven molt amb els postres, no? Però jo crec que ja fa uns anys que s'està intentant educar el consumidor i que els disfruti tant com l'aperitiu, com mentre maridats amb els dinars o com els postres, que tenen molt de joc. Jo, per exemple, a l'Ino nosaltres el disfrutem molt amb formatges blaus, amb un sopar o un dinar amb formatges blaus, o, per exemple, el celler de Can Roca l'havien treballat amb un mini torró de foie, no? Vull dir que jo crec que hem d'anar educant el consumidor final i que s'atreveixin a provar aquests maridatges. I jo crec que una de les parts importants d'educar el consumidor final és les enoexperiències, l'enoturisme, també. Núria, no sé si voleu afegir alguna cosa, Pau? Sí, que compartia l'opinió 100%. Totalment d'acord també amb el Jaume i la Núria. És interessant el tema que obria la Núria de lligar el vi també a una experiència humana, perquè normalment els vins dolços, per exemple, els italians parlen que són els vins de meditació, els vini de meditazione, no? Que són aquells vins en què no només el tastes, sinó que tens temps per tastar i per obrir altres, diguem-ne, àmbits que està associat al consum de vi, com les relacions humanes, tenir temps per parlar, per discutir de l'actualitat, de temes importants. I em sembla molt important com recuperar aquest espai que han de tenir els vins dolços a la nostra gastronomia, també en el dia a dia, no? Sovint, malauradament, els vins escumosos s'han col·locat als postres quan segurament lligarien molt més durant el menjar. Els maridatges que se'n sobren lliguen molt més, no? Sobretot els bruts natures, els escumosos bruts natures lliguen molt més segurament acompanyant un àpat, i donar-li més protagonisme als vins dolços amb el moment dels postres i les llargues converses que s'obren després dels postres, no? Clar, o sigui que potser... Haurem de veure com ho fem en aquesta època confinada. Sí, que prou complicat és tot plegat, no? A més, però sí que entenc que una mica la reivindicació és aquesta, no? O sigui, desestacionalitzem-los de lo que és el consum de vi de postres, fins i tot se li diu vi de postres als vins dolços. Potser li hem de treure la denominació i utilitzar-los vi d'aperitiu, vi que pugui acompanyar. De fet, el Jaume parlava dels formatges blaus, no? O sigui, no és només exclusiu per acompanyar un dolç o per acompanyar alguna cosa de postres. El tema del maridatge és important i el tema de l'experiència personal també, no? Tal com esteu dient tots tres, d'alguna manera. Sí, repetint amb el mateix. Jo crec que també els vins dolços són un dels vins que també ens traslladen a una geografia vitícola molt concreta i que és molt interessant recuperar. El Jaume parlava de la garnatxa de l'Empordà, doncs és important que aquesta memòria està lligada a un origen, no? Pensem que els vins, les denominacions d'origen més antigues del món són denominacions d'origen de vins dolços, Porto i Tocai, no? I és molt important, els vins dolços són com un fil conductor d'aquesta geografia vitícola que porta valor al panorama dels vins, no? Que bé, i tant que sí. De fet, per exemple, en el cas de Masia Serra, com anunciava el vostre Ino, esteu treballant-lo, l'esteu elaborant a partir d'una solera de l'any 1860, si no m'equivoco. Explica'ns exactament. Sí, l'Ino, la base de l'Ino és a partir d'unes vinyes de garnatge roja de l'any 61. És a dir, nosaltres és un celler de 3 generacions, o una finca, més ben dit, de 3 generacions, perquè el meu avi va plantar vinya a l'any 61, els meus pares a l'any 90, i amb la meva dona, amb la Sílvia, vam acabar la plantació l'any 2000, però realment vam començar a elaborar a partir de l'any 96, que donem al celler Masia Serra d'Alta. Tant el meu pare com el meu avi eren viticultors i venien a raïm a altres cellers, no?
Per tant, la base de l'Ino està fet amb garnatges plantades a l'any 61, que va plantar l'avi, de Vinyavella. El que sí que el meu avi va comprar a Baró de Terrades fa molts anys una barrica de 1860, que aquesta barrica no s'ha buidat mai. És a dir, el que se feia és es bevia a la meitat i l'any següent es reemplenava amb un vi dolç nou. El meu pare la va mantenir i nosaltres l'hem mantinguda. I el nostre vi dolç Ino porta un 5% d'aquesta mare, d'aquesta solera del 1860. És una barreja de diferents anyades, perquè nosaltres comencem l'elaboració del vi dolç al 94, encara que Masia Serra es dona d'alta al 96. Abans fèiem 1.200 ampolles cada 3 anys, després vam poder començar a fer 1.200 ampolles cada 2 anys i ara fem 1.200 ampolles cada any. Perquè al fi i al cap la solera, que és que els vins es van despullant i creen un sediment, creen un pòsit en el fons de la barrica. Com més concentració hi ha, més ràpid agafa la complexitat. Per tant, nosaltres ara estem traient, diguéssim, la meitat de 6 barriques, que tenim 6 barriques de 225 litres, cada any. Si algun dia els nens segueixen, doncs igual podran fer 1.200 ampolles cada mig any, perquè cada cop es va agafant més complexitat, és a dir, més ràpida. Sense perdre la qualitat de vista, la complexitat s'agafa més ràpida. I aquest 5% que li donem del 1860 que porta, es nota molt, sobretot, al final de tas en boca, amb un extracte sec, amb una sensació seca molt profunda, no? Es nota? Ensenya'ns l'ampolla mentre em parles, Jaume, de tot això. Jo crec que una de les coses que crida l'atenció de tot plegat és que entenc que, malgrat cada any esteu renovant anyades, el que d'alguna manera recorde és el petitó. És que sembla que cada ampolla que traieu d'Ino pugui ser un homenatge nou a les generacions que us precedeixen i que han anat mantenint la bota. Sí que probablement aquesta bota ha vist passar molta història dins de la vostra família. Sí, i de fet el nom d'Ino és un homenatge, diguéssim, a la bota del 1860, que nosaltres diguem la bota mare. I després, amb la mitologia grega, Ino és la que va fer de mare, la que va criar, la que va entutorar el déu Dionís, no? Per això hi hem posat el nom d'Ino, no? Per aquest 5% que porta del 1860. Que bé, moltes gràcies. Passem amb el Pau. Pau, vosaltres, des de la cooperativa Olivera, de fet, sou una cooperativa d'integració social, que esteu fent un treball fantàstic. En quin moment decidiu incloure una gamma de vi dolç? Per què un vi dolç també entre les feines que esteu fent des de l'Olivera? Exacte, nosaltres vam començar la primera collita l'any 89, vam començar amb vins blancs perquè eren les varietats que hi havia plantades en aquesta subzona de la Déu Posters del Segre, a les valls del riu Corb. Arriba un moment que per consolidar i per créixer com a celler elaborador i com a explotació, diguem-ne, vitícola, vam optar tant per fer vi negre com per llançar-nos al món dels dolços. El tema del dolç va ser més per aquesta relació que us explicava amb el dissenyador, amb el Claret Serrahima. Ui, sembla que hem perdut aquí almenys la connexió. Mentre recuperem el Pau, seguim parlant amb la Núria. Núria, en el teu cas, estem parlant... Ui, l'hem recuperat. Que va decidir venir a aquesta zona adquirint unes vinyes i unes zones. Pau, perdona, que t'havíem perdut un segon. No sé si pots fer uns 20 segons enrere i tornar... Estaves explicant-nos la col·laboració amb el Serrahima. La cobertura és molt justa, sí, exacte. Llavors ella ens proposa elaborar 2 vins blancs. Nosaltres fem diferents viatges arreu d'Europa per conèixer zones històriques d'elaboració de dolços i decidim que llançar-nos en fer blancs naturalment dolços, amb la concentració de la matèria primera, com us explicava, per arribar a fer una fermentació parcial i que quedi el sucre residual que sigui el propi del raïm. Amb aquesta intuïció vam començar l'any 2006 i a partir d'aquí, perquè això de fer vi és un procés de llarg recorregut, hem arribat a definir aquests 2 vins naturalment dolços, el raïm vi pansit, que seria el blanc, i el raïm vi madur, el negre. El vi pansit, amb un raïm amb un vi amb les varietats garnatxa blanca, cartoixà, que és el xarel·lo, i un toc de malvasia aromàtica, o la malvasia de Sitges, i el raïm vi madur amb pràcticament 100% de garnatxa negra. Molt bé, ensenya'ns l'ampolla, que així també ens fem una idea mentre ens parles i transportes. No sé si acabem de veure molt bé. Sí, jo crec que identifiquem raïm.
Molt bé, moltíssimes gràcies, Pau. De fet, anava a introduir també la Núria, per preguntar-li que justament en la cooperativa de Falset Marçà és una cooperativa centenària, centenària ja, el 1919 justament vau celebrar el centenari, i és un edifici en el qual el vi ranci el teniu exposat en un lloc molt especial del celler, també. Explica. Sí. Bueno, o sigui, el vi ranci l'elaborem al nostre terrat de rancis, que és una part molt significativa. Jo crec que dins de les cooperatives que va crear Cèsar Martinell, com una que és la nostra, no sé si n'hi ha cap que tingui tota la disposició de terrats que té la nostra cooperativa amb l'elaboració de rancis, o sigui, ja té una solera feta. O sigui, el vi ranci de la cooperativa s'elabora això, a dalt al terrat dels rancis, dins d'unes botes que són d'amajoanes, de vidre, i llavors estan allí un any fent criança oxidativa, que el que fa és que el vi s'estabilitzi d'una manera molt a poquet, molt lenta, perquè li va donant els diferents canvis tèrmics, diferents canvis de llum, i a més hi passa l'oxigen per uns foradets que hi ha al tap de les damajoanes, que són uns taps de fusta, i s'hi posa un cotonet, i allí va passant una miqueta d'oxigen, i això, així es van creant els vi rancis de la cooperativa. Les mares no les podem dir creiem que són des del principi de la cooperativa, perquè sempre s'ha elaborat vi ranci. Sempre ha estat, no?, la imatge de les damajoanes, de fet, el que dius, no?, és una de les més identificatives de casa vostra. Jo crec que això sí ha estat una tradició. I, de fet, fa poc, quan fèieu la presentació del centenari i també de la nova gamma, més enllà dels terrats i de les damajoanes, també heu utilitzat altres parts del celler per fer una presentació especial. Sí, va ser increïble això. Vam fer la presentació de la nova gamma i l'havíem de fer en una vinya molt xula, i al final vam trobar un espai espectacular al celler, perquè us imagineu, o sigui, vam sorprendre els convidats amb una meditació a 10 metres d'alçada, damunt d'un terra galvànic, tot de foradets. La sensació que tenies era de levitació total, que estaves fent una meditació. Si aquests vins no aconsegueixen fer un canvi i crear-te una sinestèsia, és... Sí, i a més acostumen a ser vins de graduacions altes, també ho hem de dir. Llavors entenc que després de la segona copa la levitació ja gairebé és... Tot era pels alçades, ja. Ja formen part d'això. Ara que la Núria parlava de les mares i tu has parlat de graduacions altes, de fet, quan proves una mare d'aquestes molt velles que realment et sorprèn, és que l'alcohol ni es nota, està tan confitat, vull dir, i l'extracte sec que tenen al final de boca, aquesta persistència que te'ls acabes de veure i encara t'aguanten, vull dir, és una passada. Quan tens la sort de poder provar mares així velles, és una passada. És un luxe. Per a les persones que no hagin tastat mai una mare, és possible posar-la a la boca? O sigui, té com una textura melosa, no? Descriviu-nos una mica per a algú que no conegui o que no hagi vist mai unes mares. Però per almenys el que és la nostra mare, en quant a sucres, en quant a densitat, estem parlant de 1.035, 1.040 de densitat, que estem parlant d'uns 150 grams litre de sucre. Però, esclar, si tu proves una mare, realment el trobes més prim que una garnatge acabada de fer, no? Una garnatge de l'Empordà acabada de fer. La trobes molt més prima i molt més llarga, a part de tota la complexitat que porta amb aromes tant amb nas com amb boca, no? Però vull dir, sobretot això, és a dir, que realment s'ha despullat, no? Perquè s'han despullat, però que encara aguanta, tenen una bona acidesa i sobretot l'extracte sec al final de tas. Sí, jo penso que, Pau, per exemple, per acabar d'arrodonir la descripció d'aquest tipus de vins, són vins que aromàticament són molt potents, no? Que tenen uns aromes molt presents, de fruita molt confitada, no sé, descriu-nos el que pot ser un... Jo dic que hi hauria intensitat en tots els sentits i sobretot complexitat, perquè són vins també que normalment ja no són danyades, sinó que sovint tenen algun tipus de criança, hi ha la presència de l'alcohol, hi ha la presència també de l'acidesa volàtil, normalment en nivells més elevats, que contribueix a aquesta complexitat.
I llavors hi ha registres com molt nous o molt diferents, no? Si comparem amb altres vins. Llavors, des del codonyat fins a la marmelada de taronja amarga, fins a vegades tocs especiats. Per això jo, seguint el que deia la Núria, no? Són vins com d'una experiència quasi emocional o espiritual, perquè tastant-los vas redescobrint coses a cada copa, no? I això els fa, jo crec, molt interessants. Que bé, gràcies. Estem aquí ja en ganes de tastar i salivar, bueno, salivem, vaja, salivem perquè ens venim molt de gust tastar els vins que esteu descrivint. Estem parlant sobretot del producte, però sí que jo penso que és important també el tema de l'estètica, de les ampolles. De fet, els vins dolços, els vins rancis, acostumen a utilitzar ampolles que potser són de 50, no són les típiques ampolles de vi tranquil que estem acostumats, ni molt menys d'escumós. Penseu que el tema del packaging és important per diferenciar-los o perquè simplement es mereixen un tractament diferent? Jo crec que el conjunt és importantíssim. És a dir, el packaging jo crec que t'has de diferenciar, però després el contingut de dintre ha d'acompanyar el packaging. És a dir, que és el que diguem, no? Si tens un bon packaging, però després el vi no acompanya, diguéssim, el packaging ni el preu que té, doncs t'acabes enganyant tu perquè no vendràs, no hi haurà rotació. Però és important, jo crec que sí que és important el packaging. Molt bé. Núria, a més, en el teu cas, si ens ho comentes mentre tastes, explica'ns una mica, perquè els vostres rancis també, si ens ensenyes les ampolles, exacte. Exacte, aquesta és el ranci, clar, nosaltres el que vam canviar molt és el packaging i era això, o sigui, cada botella aquesta és el negre, i el blanc anava lligat als colors amb l'ordre de tas, quan se fa un tas, doncs s'inicia sempre amb un blanc, un negre, o sigui, anaven acompanyats els colors amb l'ordre de tas i amb l'ordre de com evolucionaves a l'hora de fer un canvi, no? Doncs això, nosaltres pensem que també és superimportant el packaging. Sí, sí. Tens la copa servida, a veure com és el ranci que tenim a dins de l'ampolla. Mare meva, quin color. Fes-nos una passada per acabar ja de fer-nos l'enveja del tast. Vinga, sí. Mira, aquest és el nostre ranci, us el descric una miqueta, superbreu, que és amb colors, és un color caoba, net i brillant. Llavors, amb nas, el que dèiem, no? Ofereix aromes a torrats, a xop a torrat, a avellana, a ametlla, a vainilla, fins i tot, canyella, i en boca té una entrada superamable i és dolç i llarg. I a més té un color fantàstic. Que tingueu moltes ganes de veure'l ja. Sí, tenim moltes ganes de veure'l. Anem a tastar més, va, que ara ja estem en els últims minuts, ens queden uns 4 o 5 minuts. Acabem de tastar els vins. Jaume, per exemple, va, descriu-nos aquesta garnatxa de l'Empordà. A veure, ensenya'ns el color, que el veiem bé a la càmera. Així. El veieu bé així, sí? Sí. Bueno, l'Ino, a mi hi ha una descripció que un dia va fer un crític de vins de per allà fora, que deia que recordava una mica un Tokai però no era un Tokai, recordava una mica un Saternes perquè no eren Saternes, que li recordava molts vins però que tenia personalitat pròpia. I és una crítica que em va agradar perquè realment te desmarques una mica amb el sentit que tens alguna cosa diferent i exclusiu i únic, no? A mi m'agrada molt l'Ino per la intensitat aromàtica que té, com deia en Pau, que són complexes i són aromàtics. Sí que és veritat que te recorda una mica les Orellanes, que te'n vas una mica tirant a les Orellanes, i després en boca el que sorprèn més és l'acidesa que té i la frescor. I hi ha molta gent que quan venen a fer les experiències a casa i a vegades els hi parles de l'Ino i els hi fas tastar i els hi parles d'un vi dolç, no? Te diuen, no, a mi no m'agraden els vins dolços. I quan realment el prova diu, hòstia, doncs aquest m'agrada, no? I és la sensació que a vegades la gent té al cap que els vins dolços són carregosos, són pesats, no? Palagosos, en boca, sí. Sí, en aquest cas no. En aquest cas és un vi que jo crec que o sigui, que està molt confitat, que és el que diguem, no té puntes, no té arestes, l'alcohol està molt integrat i sobretot l'extracte sec al final de tast. O sigui que és molt llarg, és molt llarg. Un altre apuntat a la llista per tastar i disfrutar. Pau, explica'ns com és el racim blanc de l'olivera. Aquest és el racim blanc. En aquest cas, l'any 2017, que va ser una collita bastant madura, no sé si recordeu. En el nostre cas, la combinació va ser de garnatxa blanca i malvasia.
I seguint una mica el que deia el Jaume, el que trobem el que busquem en aquest Vipensit, el resim Vipensit, és un bon equilibri entre la concentració en sucre i la frescor que el fa llarg, que fa que no sigui embafador, no? I és molt important, sobretot per els maridatges gastronòmics, tenir un vi dolç que sigui llarg, que faci salivar i que et convidi a seguir bevent. En el nostre cas, el tema de la pansificació, això va fer que busquéssim molt en quin moment bramem per mantenir també no només el sucre, sinó l'acidesa i la frescor. Això també fa tenir una bona acidesa i un pH ajustat, que siguin vins que envelleixen molt bé en les ampolles. I jo crec que els vins dolços són vins també que ens permeten diferenciar anyades, anar a buscar anyades molt velles i que, de fet, la conservació en l'ampolla és molt interessant i molt bona, no? Clar, de fet has introduït un tema important, no? Els vins dolços, tots més o menys heu coincidit amb la frescor, però sí que són vins que tenen un calendari de consum ampli, no? Esteu d'acord amb mi? Que podem deixar-los temps a reposar, no? No són vins que normalment obrim i acabem, sinó com diríeu que és la temporalitat d'un vi dolç o d'un vi ranci, en aquest cas? Bueno, el fet és que molta gent que quan te compra un vi dolç a vegades diu no, és perquè no en bec gaire de tant en tant, bueno, és que pots tenir una ampolla mitja oberta els anys que vulguis, i si no passa res. I a més quan parlem que són vins que tenen una graduació més alta de 15, vull dir que mai vindran agres, vull dir, s'iran oxidant, s'iran arranciant, però vull dir que encara milloraran, vull dir, no... Fins i tot millorar, eh? Sí, cap problema. Sí? O sigui, s'acaben d'arrodonir l'ampolla, acaben d'agafar més intensitat aromàtica, com dèieu? De fet, si tu agafes un vi dolç amb capacitat d'envelliment, quan el poses en una dama joana, com parlàvem amb la Núria, el que estàs fent és maltractant-te'l, estàs accelerant aquesta oxidació. Estàs accelerant, és a dir, en un celler la temperatura és constant, amb les dames joanes al terrat, com parlava la Núria, el castigues, el maltractes més, no estàs accelerant aquesta oxidació. Imagina't el que aguanten, que ha parlat la Núria, imagina't el que aguanten, no? Vull dir que jo crec que són vins molt valents i són vins amb gran recorregut, molt gran recorregut. Sí, i a més... Digues, sisplau. No, que a mi que el que m'agrada també d'aquests vins, que no només són postre, no? O sigui, intentar combinar el que deia abans el Jaume, crec que era, de fer unes combinacions més atrevides, no? Nosaltres hem maridat el vi ranci amb sopa i està espectacular, eh? Hòstia, veus? Està espectacular. Això s'ha de provar, eh? S'ha de provar. Sopa de què? Ens has d'explicar sopa de què? Sí, jo crec que realment ens heu donat moltíssimes idees. Crec que més enllà de convidar-nos a que recuperem la tradició, que recuperem aquestes ganes de tastar i de destapar vins dolços a casa, de destapar vins rancis, d'allargar sobre taules, d'incloure'ls en moments durant tots els àpats, crec que ens heu donat com moltes idees, les experiències, ens emportem moltes idees i molta informació. Us agraïm moltíssim a tots tres que ens hagueu acompanyat. Gràcies, Pau, de la cooperativa L'Olivera, gràcies, Jaume Serra, de Masia Serra, gràcies, Núria Vilanova, cooperativa Falset Marçà. Hem fet un petit recorregut per Catalunya a través dels seus vins dolços, una mica recuperant aquesta tradició i la importància que han tingut en la història del vi de Catalunya, i ho hem fet en l'última conversa de vi de la Setmana del Vi Català a Televisió. Gràcies a tots els que ens heu acompanyat, gràcies als convidats que ens han ajudat a fer aquest viatge i a traslladar-vos aquests vins a casa vostra, i us convidem a que després de uns breus minuts de pausa seguiu aquí amb una nova secció conduïda per la Judit Cortina, en la qual us portarà a descobrir l'última denominació d'origen Montsant. Gràcies a tots, bona tarda.